Molt bé. Com et dius? Que bé. Com et dius? Mari. Mari, encantat. Pues sí, aquesta és l'economia real. Aquesta és la que comença a fer la fira de Cornellà més gran. Mari Carme, que l'està deixant niquelada, perquè vinguin aquí tota la gent de l'Agrotour i disfruti divendres, dissabte i diumenge, pugui comunicar més les seves propostes, compartir més els seus objectius i cooperar més, i sobretot animar la cooperació. No,